Notícies en xarxa, amb Taís Trujillo. Passen ara 11 minuts de les 9 del matí, és el moment d'abordar aquesta tercera hora del Notícies en xarxa, amb més qüestions, amb més informació. I comencem explicant-vos, com us avançàvem al sumari, que la Comissió Europea ha posat en marxa un programa de vigilància de la Covid-19 en aigües residuals i ha mostrat gran interès per saber com s'estan fent aquests estudis aquí a Catalunya. I és que a casa nostra ja fa més d'un any que es recullen mostres d'aigües residuals per analitzar-les i per trobar restes del virus. És una investigació que lidera l'Institut Català de Recerca de l'Aigua, l'ICRA. El seu director és Damià Barceló, a qui saludem ara mateix. Bon dia, senyor Barceló. Bon dia. Molt bon dia, és així, no? En certa manera som pioners en aquest tipus d'estudis. Sí, a veure, nosaltres pioners, hem engegat aquest programa fa temps. El que jo volia dir és que l'Institut Català de l'Aigua, més que liderar, coordinem. Vull dir, aquí hi ha un grup d'experts important, l'Universitat de Barcelona, per exemple, en Bosch i la Gironès, que són els que fan les mesures pròpiament dites. Hi ha d'altres grups que fan tractament de mostres. I, sobretot, hi ha el finançament important per part i l'acord important entre l'Agència Catalana de l'Aigua i el Departament de Salut de la Generalitat. I l'ICRA el que fa és coordinar tot això, fem el que són les preses de mostres, fem estratègies de relacionar la part, diguem-ne, el virus per relacionar-ho amb quanta gent pot estar infectada, però vull dir, nosaltres som un element més del grup, el que passa és que som el cap visible perquè estem coordinant-ho, però vull dir, el que vull dir és que és un treball de grup. És una feina conjunta. Una feina conjunta, i un altre tema molt important és que està assegurat un finançament per l'any 21 i 22, que això és molt important, gairebé 1 milió d'euros cada any que ha posat la Generalitat. Jo crec que això dona molt a favor nostre de com es poden fer les coses ben fetes. Expliqui'ns com comença aquest projecte, perquè dèiem que ara la Comissió Europea vol impulsar també aquests estudis a diversos països, però que des de fa un any s'està fent ja aquí a Catalunya. Això pràcticament és des del minut zero de l'inici de la pandèmia. Com va sorgir i com es va anar implementant aquest tipus d'anàlisi de les aigües residuals? Bé, l'anàlisi d'aigües residuals per mirar d'altres tipus de productes o malalties ja fa anys que existeix. És a dir, s'han de mirar des de cocaïna, que això, si us recordeu, des de l'any 2000 i alguna cosa, nosaltres ho vam estar fent, però s'han mirat també d'altres malalties, la influenza, s'han mirat d'altres tipus de virus o patologies. Diabetes, per exemple, s'ha relacionat. L'aigua residual és un indicador molt bo de tot això. Com va començar això? De fet, per dir-ho realment, qui van començar van ser els holandesos. Va ser al principi de la pandèmia que Holanda, el grup holandès, ho va detectar a les aigües de Schiphol, de l'aeroport. I van ser els holandesos els pioners. Després hi ha molts altres països hi van afegir, Austràlia, França, també Itàlia, i aquí es va començar a parlar aquí a Catalunya d'aquest tema, en diferents grups, van començar a fer reunions, l'Agència Catalana de l'Aigua ja va començar a posar un finançament al principi, després hi va afegir Salut, és a dir, nosaltres ara s'ha creat una estructura, jo diria, molt més potent. Al principi va ser, diguem-ne, ho fan els altres, també ho fem nosaltres, i a partir d'aquí s'ha anat omplint la cosa, i ara hi ha molts països que ho estan fent i estan donant dades, no? Grècia, Alemanya, Austràlia, vull dir, Japó, la Índia fins i tot està fent... Ara és un tema bastant general a molts llocs del món. I en què consisteix exactament aquesta anàlisi de la presència, de fet, del coronavirus en les aigües residuals? Com es fa? Bueno, de fet, es fan a diferents depuradores. Aquí a Catalunya el que fem és anar a diferents depuradores, es recullen les mostres, se segueix uns protocols indicats pels experts, s'han de recollir les mostres, s'han de processar i es mesura després en PCR, és a dir, la mesura final és la mateixa que es fa en un assaig clínic, no? La mateixa mesura. I després el que s'intenta amb tot això, amb aquestes dades que es tenen de presència del virus a l'aigua residual, se correlacionen o s'intenten correlacionar amb les dades mèdiques. Evidentment, no correlacionen a vegades del tot, perquè aquí també surten els asimptomàtics, però dir-ho d'alguna manera, si una persona no té símptoms i no se li ha fet l'analítica, no té un PCR positiu, diguem-ne, no s'ha fet la mesura, a l'aigua residual sí que sortirà. És a dir, l'aigua en principi té una tendència a donar valors més elevats, no? Perquè, clar, mesures més coses, no? De dir-ho d'alguna manera, tothom ha d'anar al lavabo d'alguna manera i d'aquesta manera tens una mesura, diguem-ne, de tot el que hi pot haver-hi. I el que sí que és important és per conèixer les tendències, que és la informació que està donant puntualment la Generalitat, des de Salut o l'Agència Catalana de l'Aigua,
doncs estan donant aquesta informació puntual d'aquesta correlació de com augmenta i disminueix, i així podem saber alertes, com va la tendència, no? Si ara tenim una quarta ona, si vindrà o no vindrà. Tot això es pot predir amb aquest tipus de mesures. I què els estan dient, senyor Barceló, aquestes dades, aquestes anàlisis en els últims dies sobre el moment actual, la situació actual i la tendència de la pandèmia? Doncs la veritat és que no ho sé, perquè no ho he mirat, no ho sé, això no sé quan, suposo que aquesta setmana donaran, després d'aquest cap de setmana que hi ha hagut ara de sortida, veurem que ens diran alguna cosa, però vull dir, a veure, les dades triguen un temps a fer-se i a donar-se, no? Vull dir, jo crec que és la setmana que ve, durant aquesta setmana tindrem més informació si realment hi ha hagut una pujada o no. A veure, tot segueix el seu procés, no? El que jo vull dir és que a veure, això és un programa que ara la Unió Europea, però la setmana passada ens van trucar, ho volen demanar als països que ho facin. L'estat espanyol també ho està fent, ho ha començat a fer, és a dir, i es fa a molts llocs. És a dir, és una manera d'ajudar a les dades, de tenir més informació per aplicar un diagnòstic correcte i per saber com va aquesta malaltia, i després d'altres, això es pot aplicar a d'altres malalties també. Sí, després en parlarem d'aquestes altres possibles malalties i estudis de les aigües aplicat a d'altres patologies, però en el cas de la Covid em parlava de l'anàlisi de la tendència, de comparar-lo